Andorra ha fet els deures pel que fa a la regulació jurídica del que té a veure amb el blockchain, una tecnologia que millora la seguretat en la transmissió de dades. I més ho farà amb els canvis en texts legals que estan per caure. L'associació en blockchain ha volgut divulgar aquestes modificacions en una jornada al Centre de Congressos Lauredià. Es volen atreure inversors. Aquesta jornada ens serveix perquè també als negocis que arriben al país i que normalment, diguéssim, arriben per la via de bufets d'advocats, economistes i demés, tinguin aquest coneixement, puguin donar les informacions necessàries per a les empreses per establir-se al país. La seguretat jurídica vindrà donada perquè tenim noves institucions jurídiques que permeten garantir millor el compliment d'obligacions de blanqueig de capitals, per exemple. La identificació és un exemple molt bo. També permet simplificar l'aplicació dels smart contracts d'algunes obligacions de compliment, com pugui ser, per exemple, la verificació dels poders. Algun dels ponents ha arribat a assegurar que una part de la regulació és pionera a la Unió Europea. El siguiente paso, por supuesto, es sacar algún valor de ello, y en este caso el gran valor es la seguridad jurídica.